Bon dia a tothom. Benvinguts al Centre d'Estudis Avançats de Blanes. És un centre on fem recerca. Si us pregunto què vol dir aquesta paraula, suposo que qui més qui menys té una idea intuïtiva del que és això, però aquí el que us he posat, alguns dels passos que cal per portar a terme un projecte de recerca, el que seria una investigació. En principi, fer recerca és ser capaç d'observar, en aquest cas, sobretot treballem amb temes de biologia, d'ecologia i de medi ambient, ser capaç d'observar fenòmens o bé davant de determinats problemes, fer les preguntes oportunes i llavors fer tot el recorregut per arribar a contestar-les, per arribar a resoldre problemas o a millorar el coneixement de determinats procesos. Es un centro que se dedica a la ecología acuática y trabaja desde los lagos de alta montaña hasta los ríos, hasta los ambientes costeros en los que estamos ahora mismo metidos, sobre todo muchas veces haciendo experimentación debajo del agua. Supongo que os dará una visita guiada, veréis las instalaciones que tenemos aquí para hacer inmersión, o cuando lo necesitamos, pues cogiendo los buques. El tiene una serie de buques oceanográficos importantes, aquellos por ejemplo que van a la Antártida, ya sea en el Antártico o en el Ártico. No hay osos polares en la Antártida, ya sea en el Antártico o en el Ártico, también podemos ir a hacer investigación, o al Pacífico o otros mares. Y aparte del agua salada, ¿qué agua tenemos? ¿Y dónde encontramos agua dulce? ¿En ríos sí? En la montaña. En los lagos. Muy bien. Ríos y montañas lo sabéis muy bien. No sé qué os voy a explicar ya, porque ya lo sabéis todo, pero bueno. ¿Cómo se llama? Los bichitos. Esos blancos. Dafnia, muy bien, casi. Si veis que da el nombre de Dafnia y que vive en los lagos de montaña, mira, con eso ya estoy contenta, ¿vale? Uno es más limpio que el otro, pero ¿qué es el verde? ¿Qué puede ser? Suciedad, ¿no? Suciedad o algas. Son algas. ¿Y cómo puede ser que en un lago hay más algas que en los otros? Las rocas se sale el agua de la roca y se hace color. O a lo mejor también en el verde han crecido más. Per ahí, no? Sí. Val, aquest és el mosquit de nit, també. A la nit, el mosquit de tigre no pica durant la nit. En canvi, aquest mosquit, que és el mosquit comú, és el mosquit que sempre ens pica a la nit, a l'estiu. Que a vegades estem allà dormint i ens despertem perquè ens va... I se sent. És aquell. Allà és així per culpa d'aquests peixos. Veieu? Aquests peixos que hi ha aquí. Això és el barroig. Això és el barroig i és una espècie introduïda, que a més és una espècie de les que es diuen invasores. S'ha introduït perquè els francesos pesquen amb peix viu, la truita, de muntanya. El problema és que com se segueixen anar i queden vius, això es reprodueix en un any, fa poblacions enormes, és molt resistent i allò senzillament per la quantitat d'excrements que han fet tots els peixos que hi ha. Hi ha sorra perquè està molt més compactada, la matèria orgànica s'ha descomposat i gairebé el que queda són sediments. Estudiant cada part podem tenir una idea de la composició d'organismes i també la composició química del mar de fa 2.000 anys, de fa 500 anys. És un tipus d'estudis que s'anomena... Llauradors de les mascotes, els gossos, gats, que tingueu a casa. Vale, si estan nets, però sí. Ens anem de vacances una setmana, les deixem a l'aire lliure... Como están pescando en un cañón, que es una zona muy rocosa, muchas veces les sucede que cuando pescan el arte, se meten en una zona donde hay demasiadas rocas, se les engancha el arte y lo pierden. Que para el pescador es una pérdida de dinero alucinante porque estos artes son enormes y muy caros y se queda la red de pesca allí eternamente y sigue pescando dentro. Los animales que pasan por ahí se enganchan y se quedan ahí y mueren.